Cada dia, les botigues de Solsona obren i no saben el que es trobaran. Bé, doncs avui es trobaran amb mi i amb les meves entrevistes. Bé, hola a tots i a totes, estem aquí amb la Claustre, la que porta la botiga dels congelats. Aquesta botiga va ser escollida pel Cal Molins i ara li començarem a fer les preguntes. Com estàs? Bé, molt bé, molt bé. Doncs comencem. Quants anys fa que la botiga està oberta? A veure, aquesta botiga fa 39 anys que està oberta. La van començar les germanes Baraldés, la Pilar i la Dolors, la van obrir el 1980. I llavors jo vaig començar a treballar aquí el 1990 i bueno, fins al dia d'avui. Quins productes vens a la botiga? Més que res, congelats. També tinc alguna cosa de conserves, però més que res tinc congelats. Tinc peix, marisc, verdures, precuinats, gelats i pizzas. Bueno, jo ho sé. En general és això. Quina és l'època de l'any que vens més? Segurament les festes de Nadal, sí. Per Pasqua també es ven i també es ven per la festa major, però més que res són les festes de Nadal, perquè esclar també hi ha més dies, hi ha Cap d'Any, hi ha Reis, hi ha Nadal i bueno, i la gent quan menja més marisc potser és per Cap d'Any, sí. I la que menys? La que menys, bueno, potser és després de Nadal, que hi fa una miqueta de baixón i llavors la cosa queda una miqueta parada. Però, bueno, ja s'hi ha de comptar també amb això. Sí. D'acord. Tens algun producte de quilòmetre zero? Ostres, és una mica complicat, perquè el peix ve de lluny. I és clar, ara normalment són barcos que marxen i estan dies a tornar i el que fan és ja congelar-ho al mateix barco. I, bueno, quilòmetre zero, també tinc una mel que és d'aquí, que és del país. Però, bueno, és complicat, és complicat. El peix congelat que vens, el vens a preu per unitat o a tant al quilo? En general, a tant al quilo. Hi ha alguna cosa que pots fer-ho per peça, com pot ser les arengades, o pot ser alguna cosa que t'arribi ja envasada i vens a tant al paquet, però més que res és a tant al quilo. Sí, en general sí, tant al quilo. Sempre has treballat amb congelats o has fet algun altre tipus de treball? Jo, no, aquí, els congelats. Aquí vaig començar el 1990 i vaig començar per poc temps, però mira, al final la cosa s'ha anat allargant i, doncs mira, 29 anys, que no és poca cosa, eh? No. Quin peix es ven més? Potser el lluç i el bacallà, i potser encara més el lluç perquè qualitat-preu està molt bé. I a més també es pot presentar amb rodanxa o amb filet o amb llom i la gent també tenen més tria. I el bacallà també perquè és una cosa de sempre. I clar, llavors hi ha el rap o d'altres coses que són més caretes i potser no són tan assequibles pel dia a dia. Quin de tots els peixos que vens t'agrada més menjar? A mi? Sí. Bueno, a mi m'agrada molt el peix i potser el quin... Per dir-ne un, potser el bacallà. Per dir-ne un. Ets més de peix o de carn? Peix. Peix. T'ha de fer propaganda. El preu dels congelats varia molt durant l'any? No, molt poc. Hi ha productes que igual fa, jo què sé, 2 o 3 anys que són el mateix preu. No vull dir que de vegades hi hagi alguna cosa que diu per festes s'enfili, com pot ser el marisc o així, com que llavors es ven més i n'hi ha menys, llavors el preu puja. Però en general és molt estable el peix, el preu del peix fresc és molt estable. La gent consumeix més peix o marisc? Peix, sí. Bueno, és normal perquè el marisc és més car i tampoc no és normal menjar marisc cada dia ni cada setmana, per dir alguna cosa. I esclar, el peix és més habitual de menjar peix. I el marisc, més en festes més grosses,
No vull dir que llavors el diumenge la gent feien un arròs amb gambes, però en general molt més el peix que el marisc, sí, més. La gent et demana com cuinar algun dels productes que tens aquí a la botiga? Sí, bastant. Bueno, et pot demanar quin peix va més bé per fer a la planxa, o per fer el rebussat, o per fer-lo al forn, o donar-li una idea per fer, jo què sé, una sarsuela, a veure com la fas tu, saps? O, bueno, normalment és això, vull dir, una cosa que sigui més adequada, jo què sé, o el peix blau, quins són els peixos blaus, o quins són els peixos blancs, i això, en general, és això. D'acord. Ara farem la pregunta de l'espectador, penjo una història a l'Instagram de Vila_Produccions i demano que li preguntarien a la botiga que toqués. En aquest cas era la teva, i la pregunta és la següent. Quan mesurava el peix més llarg que has tingut mai a la botiga? Bueno, llargs tampoc no ho són molt, perquè jo el que tallo normalment són lluços i raps, i poden fer com a molt 50 centímetres, m'entens? Ara, de vegades sí que són grossos, poden fer 3 o 4 quilos. Jo me'n recordo que una vegada vaig tallar un rap de 4 quilos i, esclar, és difícil. I a part que no és pràctic, perquè fa una rodanxa molt grossa i no és pràctic a l'hora de vendre. Ara, normalment no són peixos molt grossos, no són, no. Si haguessis de descriure la teva botiga amb una sola paraula, quina seria? Ostres, una paraula és complicadillo. Bueno, jo potser diria alguna cosa com familiar, perquè jo tinc clientes de molts anys que, bueno, ja t'agafen molta confiança, ja t'expliquen, doncs mira, les seves coses i t'expliquen la seva vida com si ja fossis de casa. I és això. Quina botiga t'agradaria que entrevistéssim el pròxim dia? A veure, potser havia pensat que poder la vinícola és una botiga que m'agrada perquè és una botiga que té molts anys i, bueno, jo també hi vaig habitualment i és una botiga del casc antic i, no sé, una botiga rústica que s'ha sabut mantindre molt fins ara, bueno, jo des que la conec sempre ha sigut igual, s'ha anat mantenint de la mateixa manera, igual, i ho trobo que està molt bé. D'acord, doncs moltes gràcies, Claustre, per aquesta estona que hem passat aquí fent l'entrevista i ens veiem amb tots vosaltres la setmana que ve amb les pròximes entrevistes. Gràcies a vosaltres. Gràcies.